En la línia del debat del passat dimarts sobre el municipi de Cambrils, en aquest debat electoral de Mont-roig, la moderadora ha llançat preguntes directes als candidats i candidates a l'espera de conèixer les propostes dels diferents partits sobre les diverses qüestions a tractar. El punt àlgid del debat ha arribat en tractar la futura implantació de l'empresa Ilgin al municipi de Mont-roig i la conseqüent reindustrialització. D'una banda, els qui governen a l'actualitat han parlat del projecte com una gran oportunitat que no es pot deixar escapar, governi qui governi. I hem de ser prou llestos perquè, a més, i governi qui governi, que esperem que continuem, que això sigui només l'inici d'altres indústries que es puguin instal·lar al nostre municipi. Ilgin Lotte va ser una caiguda equitativa i de qualitat al municipi econòmica impressionant. Per la seva banda, des del grup municipal de Junts han reivindicat una falta d'informació sobre el projecte a la ciutadania. Em preocupa que estiguem a una setmana de les eleccions i que quasi que l'únic que sap la gent de Mont-roig sobre aquest gran projecte sigui el que han llegit els diaris. A mi em sorprèn i em preocupa. Ens hi vaig comprometre públicament 50 dies. Si jo arribo a alcalde, explicaré exactament com està. No perquè no s'hagi de fer, clar que s'ha de fer. El 31 de gener estava prevista aquesta explicació. El 31 de gener s'ha donat la circumstància que Ilgin ha estat absorbida per Lotte. Deixi'm explicar, d'acord? És la realitat. Hi ha testimonis i vostè li pot preguntar directament a Ilgin, que estava tot preparat per el 31 de gener fer una exposició al poliesportiu de Mont-roig. Des de Ciutadans han defensat que no s'està actuant en igualtat de condicions amb les empreses que es volen instal·lar o que ja estan instal·lades a Mont-roig. Me parece muy bien lo de Ilgin, porque ahora que en invierno haya más gente, más trabajadores, más impuestos que cobrará el ayuntamiento, pero a estas personas les hemos hecho un planteamiento a la carta. Lo que les hacía falta se les ha hecho. Tenemos comerciantes que se han ido de nuestro municipio por no tener un polígono o por no poder instalar su negocio en Miami, en Mont-roig. Finalment, tant Esquerra Republicana com tots Mont-roig-Miami han insistit en la importància d'apostar per aquesta inversió. Hem deixat passar masses i masses oportunitats i ara ens en ve una de molt engrescadora. És per això que jo a vegades no entenc, no comprenc i fins i tot em dol que algú qüestioni aquesta inversió. Com he dit abans, això és un projecte complex. Si posem pedres al camí nosaltres mateixos, no ens en sortirem. Llavors, el que hem de fer és que això tiri endavant. Altres qüestions que s'han posat sobre la taula han estat les propostes culturals dels candidats, com també la seva idea de gestió de la dualitat Miami-Mont-roig. 90 minuts de debat electoral que poden recuperar al web de Canal Reus i a través de la plataforma La Xarxa Més.